Ahir al Càcer es va donar el crit d'inici a la festa per part de l'alcalde Alberto Primo. El pregó ha estat realitzat per l'Olimpiacos Club de Futbol, en el que donaren començament a les festes. Un moment emotiu per donar inici a nou dies de celebració en honor al Santíssim Cris de la Fe.